Els comerciants del carrer Doctor Murillo troben inconvenients a les obres de vianantització que els afectaran en els propers mesos. Una de les primeres crítiques són les formes amb què l'Ajuntament ho ha fet saber als comerços, amb només 20 dies d'antelació. La sabateria del carrer, per exemple, preveu les comandes amb 4 mesos d'antelació i ara, amb la notícia de les obres, la seva propietària calcula que les vendes podrien baixar un 20%. La propietària de la floristeria també considera que l'Ajuntament ha obviat els interessos del petit comerç. Crec que l'Ajuntament no hi pensa en el petit comerç del poble. Vull dir, i crec que aquest Ajuntament peca amb les formes de fer les coses, perquè ens avisen amb 2 setmanes d'anticipació quan un Ajuntament les seves obres públiques les tenen planejades durant mesos d'anticipació. Tot i que les obres començaran al novembre, l'Ajuntament ha acordat que pararan durant tota la campanya de Nadal per no afectar les vendes. No obstant, alguns comerços creuen que si es reprenen just després de Reis, la campanya de rebaixes també es veurà afectada. Un altre factor que manté inquiets alguns comerços és que quan finalitzin les obres, l'accés dels cotxes estarà restringit a causa de la vianantització. Per la fruiteria, per exemple, és un problema per la gent que acostuma a carregar el cotxe. Ja sabem que és un espai que abarca Valdoreig i abarca també Mirasol, hi ha una clientela que ve d'aquest espai, llavors tenint el problema, on aparca aquestes persones? La circulació de vehicles estarà limitada i això pues, pot perjudicar algun client nostre que vulgui vindre a recollir un aquari gran i tindrem que buscar alguna solució per poder-li carregar el cotxe, no? O aigua, venem molta aigua preparada pels aquaris i això pesa. Tot i així, tots els comerciants coincideixen que s'havia de remodelar el carrer. Pel negoci, un cop sigui peatonal al carrer, serà positiu. Segurament hi haurà més flux de gent. Tema de basura, jo crec que quedarà un espai molt net. Llavors, clar, és d'agrair. O sigui, un espai peatonal és sempre d'agrair. Des del 2 de novembre fins al 4 de desembre, el carrer estarà tallat per la pavimentació a un únic nivell i pel soterrament de les escombraries, la telefonia i l'electricitat.